Estiu 1993 ha estat preseleccionada per representar Espanya a la 90a edició dels Oscars, juntament amb 1898, Los últimos de Filipinas i Abracadabra. Part del llargmetratge que explica la vida de la seva directora, Carla Simón, va ser enregistrat a la Garrotxa, on hi va passar part de la seva infantesa. El film ja s'ha alçat amb el Premi Feroz Puerta Oscura del Festival de Màlaga, després de triomfar a la Berlinale, on es van portar els premis a millor pel·lícula debutant i del jurat internacional. També ha estat distingida al Cannes Ecran Juniors a Cannes, va obtenir el premi a la millor direcció del Festival de Cinema de Buenos Aires i el guardó al millor llargmetratge i nova crítica en el 10è Festival Internacional de Cinema en Català. Doncs la veritat ha caigut que encara al·lucino. Ja quan va ser seleccionada per anar al Berlinale va superar qualsevol expectativa. Després va venir Màlaga i ara això, bueno, això ja és el súmum. Jo crec que tots els que l'hem vist hem quedat impressionats de que una història tan senzilla estigui explicada d'una manera tan fantàstica i finalment doncs, el reconeixement ja només de formar part d'aquesta tríada de pel·lícules per tal de poder anar als Òscars doncs, ja comença doncs, a fer somiar que aquesta pel·lícula realment pugui tenir un reconeixement més alt del que ha tingut fins ara, si és que això és possible, però la realitat és que la qualitat de la pel·lícula diu molt. Jo crec que ens hem de sentir molt orgullosos, no només com a planencs, sinó com a garrotxins, que una pel·lícula que s'ha fet aquí a casa nostra doncs, a dia d'avui pugui ser doncs, nominada per anar a un esdeveniment tan important com els Òscars. El 7 de setembre es coneixerà la cinta escollida.